L'estiu previ al debut a l'ACB va ser un estiu de nervis en molts sentits. Nervis per a l'afició, que ansiava veure el seu equip a la màxima categoria, amb els fitxatges que de mica en mica s'anaven produint, però sobretot nervis per la Junta, que a contrarrellotge complia els terminis marcats per accedir a l'ACB. El cànon, la confecció d'un pressupost mínim, la preparació per convertir-se en societat anònima esportiva i, sobretot, la construcció d'un pavelló amb capacitat mínima per 5.000 espectadors. El primer gran triomf d'aquella temporada va ser aixecar del no-res i, en només un estiu, una infraestructura modèlica. Era el Barris Nord, el pavelló miracle. Ho vaig mirar un dia i diuen, no, aquí ja anirà el pavelló. I el primer partit, que em sembla que era contra el Barça de la Lliga CB, diu, jugarem aquí. Jo me'l mirava i diu, tia... A veure, i donarà temps, jo no recordo la pilota, ja estarà? I m'han dit, sí que estarà, tranquil. Havies de venir per veure si realment s'acomplia allò que tothom deia que podia passar. Bueno, tothom deia que podia passar, no. Alguns deien que podien passar, no? Començant per el propi alcalde. Antoni diu, pues mira, aquí farem el pavelló i ens hi posarem de seguida. Hòstia, dic, però Antonio, el pavelló el necessitem pel mes de setembre, que comença la competició. Tranquil, no pateixis. Dic, bueno. La veritat que dintre de l'equip hi havia una mica d'escepticisme de que estigués acabat. Perquè me'n recordo el matí que pujàvem les escales per un graó, o sigui, no hi havia escales, per un ferro teníem que anar escalant per poder accedir als vestidors, perquè la tarda jugàvem. I el matí era el primer dia que podíem fer aquell entrenament, una mica per provar els aros i tal, no? Jo em sembla que van ficar llums perquè només s'enfoquessin en el que era la pista central i el que més, que no mires ningú, perquè déu-n'hi-do, no? I això demostra que, bueno, pues, que Lleida i els lleidatans, quan som capaços de fer moltes coses, ens ho proposem. Esportivament, la temporada també va ser un miracle. El Capravo va ignorar el rol tradicional del recent ascendit i ja de bon començament va donar mostres de ser un equip que trencaria registres. Es perd en el debut a Fuentlabrada i també en l'estrena del Barris Nord davant del Barça, però a la tercera jornada l'equip es desplaça a Vitòria. I comences i la primera la fots a la Vitòria, contra el Tau. Bueno, potser va ser una carta de presentació al Lleida, no? De dir, estem per aquí. Saps per què? Perquè encara teníem la dinàmica que ens va fer pujar a la CB. Érem un equip unit, érem un equip compacte, no teníem por a res. Nosaltres anàvem a jugar contra el Tau i, bueno, doncs és el Tau. Pràcticament anàvem sols, no? També va ser un... Tot ens sortia bé, pràcticament, sobretot a final de temporada, tot anava bé i totes les situacions que vam tindre compromeses les vam saber treure endavant. Només amb la il·lusió ja guanyes molts més partits i això ho teníem, no? A diferència d'altres equips de CB. Fins i tot es va ser capaç de superar un moment tan crític com va ser la greu lesió del jugador franquícia Brian Salier a Lugo. Ens vam quedar tots com una mica, i ara què fem, no? Perquè era, entre cometes, el fitxatge estrella, era el crac, era el que tenia més talent de tot l'equip. Però en canvi va sorgir, bueno, a l'as de la màniga que es va treure l'Edu, no? Michael Ruffin és aquella peça que ens tanca l'equip, no? Sobretot en defensa. Superdefensor, amb poca tècnica, però bueno, un animal que ens va ajudar moltíssim, que jo crec que és el que ens va portar als play-offs, sincerament. Els play-offs, una fita històrica. Per primera i fins ara única vegada, un debutant acaba entre els 8 primers, lluita pel títol i guanya el bitllet per Europa. I ho fa, a més, derrotant ni més ni menys que l'equip més llorejat del bàsquet continental, el Real Madrid. I a més, el guanyen de 20. Al play-off, però, el Barça seria un escull insuperable. L'eliminatòria acaba amb un comprensible 3-1 i amb un episodi inesborrable. Queden uns 3 minuts pel final del quart partit i el Capravo perd de 17 punts. I de cop i volta veig que la gent es comença a aixecar i comença a aplaudir i cantant i s'acaba el partit i la gent continua cantant i passen 5 minuts i continua cantant i no sé, va ser un quart d'hora o així, va ser algú... No sé, estava botant la pilota i no sabia què fer, no? Recordo fins i tot l'Aito que va comentar, ostres, quina cosa més desacostumada, no?, que passi això i que bonic és, no? Jo no he viscut cosa més bonica, més gran, que l'últim dia de play-off, quan vam estar aquí un quart d'hora la gent de peu aplaudint-nos i vam sortir, no? La veritat és que, bueno, mira, m'ha fet una mica feia, no?, perquè... Són coses que se surten de lo normal i que realment veus que hi ha una comunió màxima entre l'aficionat i l'equip. Me'n recordo aquell moment que vaig dir que era un orgull ser de Lleida. Molta gent que havia l'agradat plorava, perquè era increïble. Jo no he vist mai, i puc dir que no he vist mai res com allò. No sé, encara se'm posa la pell de gallina quan parlo ara
i és el més maco que vam poder viure tot. Va ser un dia irrepetible, insuperable. La culminació d'un cicle de 5 anys en què el club només havia sabut créixer. Aquell 23 de maig de 2002 es va tocar sostre.